Hola, em sóc Quim Tasquens, dissenyor gràfic, fotògraf, fotògraf, dissenyor gràfic, depèn del moment. Vinc del món de la fotografia, diguem-ne, que se'n diu ara analògica, que fotografia química. De fet, vaig començar als 14 anys amb una càmera, als 14 o als 12 anys, amb una càmera Agfa que em van regalar de sobre mà. I a partir d'aquí he entrat en el món de la fotografia cada vegada més. Actualment faig molta fotografia de paisatge, faig una sèrie, un treball personal entre de nu, i dono tallers de fotografia. I amb aquestes tres coses vaig compaginant el món de la fotografia. Bueno, jo em sento molt còmode amb diversos tipus de fotografia, sobretot amb la que em trobo més identificat és la fotografia de paisatge o muntanya, o entorns naturals. Visc la natura, m'agrada, em permet gaudir de l'entorn i a sobre doncs, poder-lo ensenyar en fotografia ja és el sumo. Això em permet llevar-me molt d'hora, molt d'hora, molt d'hora, anar a dormir molt tard, molt tard, molt tard, i gaudir dels entorns, però veure sortir el sol darrere una muntanya o darrere del mar són experiències que, o que us pondres, són experiències que són impagables. Poder-ho plasmar en fotografia i explicar-ho ja és el súmum de la feina, no? I que a sobre doncs, et dona aquest gaudi personal. Filtro, veus que té... I aquí hi ha una zona que sembla que estiguis a Yellowstone. Salvant les distàncies, eh? Te veien els raus, eh? No, que aquestes no estan ni revelades. Això té que intentes sortir la càmera, que surti de càmera la foto acabada. Bueno, llavors fas proves, sempre hi ha una que no surt. Contraveus m'agrada molt. Aquestes bordes. Aquesta és la borda de Virós. Ah, i això està enfarinat, mira la pica. I la postaleta. També es fan postaletes. Tot i que aquí jo vaig fer poques fotos per feia de profe. Es va fent de dia.